Hola, benvingudes i benvinguts al setembre. Sé que us feia molta il·lusió que tornés a ser setembre, per tant, enhorabona a tothom. Evidentment, és hora de tornar a la feina, a la universitat, a l'institut, a l'escola, a parvulari... No sé qui és el meu públic. Però segurament estareu d'acord amb mi, o no, m'és igual, que cal establir un codi ètic per tornar i portar-nos tots molt bé. De res. Seguiu-me per més consells per ser feliços. Codi ètic. 1. No poseu excuses per arribar tard a la feina els primers dies. Ai, és que encara no m'ha marxat el jet lag i clar... Però si vas anar a Saragossa! 2. La feina no és la vostra plataforma per fer una masterclass cultural als vostres companys. Si has après que els nens i nenes de Canadà van a l'escola amb un patinet elèctric volador mentre mengen pizza, ho escrius al teu diari personal i et poses a treballar. 3. Ensenya, com a molt, és important, com a molt, 3 fotografies. 3. No et passis. 3. Repeteixo, 3. Fes la selecció abans d'anar a treballar. 3 fotografies. Oi que a tu no t'agrada veure les dels altres? No, oi? Doncs als altres tampoc els agraden les teves. Especialment si has fet el Camino de Santiago. 4. No presumiu d'estar a llocs tan macos com aquest, perquè ens deprimeix a la resta. I 5. Si vols saltar-te alguna de les normes que he dit, hi ha una manera molt fàcil i és portar menjar exòtic per tothom. Però no et flipis. Porta coses comestibles que no donin atacs de diarrea a tots els membres de la plantilla, evidentment. I ja està. El resum és que no sigueu persones horribles. Ah, i tot i que no us agradi, és moment de tornar al món real. Ara encara fa una mica de calor, però us garanteixo que aviat ens morirem de fred. Per tant, truqueu a Rotxat, que us revisaran la caldera, i així no us agafaran hipotèrmies aquest hivern, cosa que sempre s'agraeix. Adeu.